Avui parlarem sobre el tema 4, la matèria i els materials. Ara us faré una petita introducció del que vaig a parlar. Ja s'ha acabat la introducció, ara comença el tema, les propietats de la matèria. Punt 1. Matèria, cossos i substàncies. Punt 2. Les propietats de la matèria. La matèria té dues classes de propietats, les propietats generals i les propietats característiques. Punt 3. La massa i el volum. Punt 4. La densitat. El significat de la densitat és que és la relació entre la massa i el volum. Punt 5. Per què suren els cossos? Els cossos suren quan la densitat és menor que la de l'aigua. Ara us faré un petit resum del que he fet fins ara. Diu així: els cossos de l'univers estan formats per matèria. La matèria té propietats generals, per exemple la massa i el volum, i propietats característiques, per exemple la densitat. Ara parlarem sobre les mescles i les substàncies pures. Punt 1. Les substàncies pures. El significat de les substàncies pures és que són les que estan formades per un sol tipus de matèria i no es poden separar. Punt 2. Les mescles. Podem distingir dos tipus de mescles, les mescles heterogènies i les mescles homogènies o dissolucions. Un tipus especial de mescla són els aliatges. Ara parlarem sobre la separació de mescles. Hi ha 4 més coneguts, que són la decantació, l'evaporació, la filtració i la separació magnètica. A continuació us diré el significat de les 4 separacions de mescles més conegudes. Parlarem sobre els canvis d'estat. Hi ha molts tipus de canvis d'estat i són aquests: sòlid més líquid, fusió; sòlid més gas, sublimació; gas més sòlid, sublimació inversa; líquid més gas, vaporització, que es pot donar de dues maneres, l'ebullició i l'evaporació; líquid més sòlid, solidificació; gas més líquid, condensació. Fins aquí el meu PowerPoint. Espero que l'estudieu i que us hagi agradat.